Benvinguts i benvingudes al Barcelona Danger Science, al PRBB. Permeteu-me que us expliqui què heu vingut a fer aquí. Explicar la ciència a través de la dansa, ho podem fer tot un repte. Un grup d'investigadors i investigadores ens van assegurar que tenien el valor de pujar-se aquí, en un escenari, i ballar la seva ciència. Gaudirem d'un espectacle amb 5 actes. Amb tots vosaltres, Barcelona Danger Science. Now dance your science.